Ahir un advocat va presentar un escrit al Consell Jurídic Consultiu adjuntant un recull de 46 sentències perquè tinguin jurisprudència sobre l'equivalència del valencià i el català. Acaten les resolucions d'aquestes sentències. Mira, jo desconec aquest escrit, desconec quines sentències són, les sentències sempre hi ha que llegir-les i al final, si ho ha presentat i el Consell Jurídic Consultiu estima que ho té que tindre en compte, doncs ho tindrà en compte i ja dirà el que tingui que dir al respecte. Nosaltres el que anem a acatar és el que diga el Consell Jurídic Consultiu. Per supost acatem sempre totes les sentències, com vostès saben, però jo no tinc coneixement de totes aquestes sentències. Fa uns anys el president reconeixia públicament que valencià i català és el mateix. Mantenen que valencià i català són dues llengües diferents? Mantenem el que diu l'Estatut. L'Estatut diu que la llengua pròpia de la Comunitat Valenciana és el valencià. Això és el que mantenem. El que diu l'Estatut, claríssimament. Entonces la polèmica és només sobre el nom? Anem a veure, el que es planteja, ja he dit abans que no és una qüestió política, ni una qüestió científica, ni acadèmica, és una qüestió jurídica, de conèixer quines són exactament les atribucions que té conferides legalment un òrgan estatutari. No entren a valorar si venen a ser la mateixa llengua. No, insistisc, nosaltres el que valorem és el que diu l'Estatut d'Autonomia.